I ara, si canviem la filera de tots que sona... Una altra. Com és? Principi sempre, eh? Sí. Una altra. El teu temps arriba, tens la condicional. Saps què vol dir? Soc lliure per fi. No! En un paper hi dirà que tothom ho sabrà. Ets un criminal, El meu cos de pau. robes, robar.